Tarda de circ a Sant Vicenç dels Horts. El col·lectiu Pallassos per la Llibertat, amb el suport de l'associació Free Junqueras, han ofert 2 hores d'espectacle a l'aire lliure per a tots els públics. Nosaltres continuarem treballant en els mateixos barris que havíem treballat, continuant treballant per tothom, sense distincions i sense demanar si voten una cosa o una altra. Abans de començar, s'ha fet un minut de silenci per les víctimes de Mallorca. Després han actuat una desena d'artistes, cadascú amb el seu estil particular. Un dia sense risa és un dia perdut. I pensem que avui també és bo per riure, com cada dia. I amb la companyia Filigranes i els seus malabars arribem a la meitat de l'espectacle. Festiu, però reivindicatiu. Una festa nacional, i amb aquesta simpatia, amb aquest doble sentit, amb aquest doble joc, doncs per somriure i fer del somriure un gest també solidari amb els presos, amb els represaliats, amb els exiliats i exiliades. Quizás se tendrían que hacer más a menudo, no solo por nivel político ni por nada más. Solo hay que hacerlo para hacer reír, porque yo hoy me lo estoy pasando como un payaso.